Sant Martí de Partagàs va ser la primera església parroquial de Sant Celoni quan el nucli urbà encara no estava format. Precisament així és com s'anomenava el municipi aleshores, Partagàs, nom de l'afluent de la Tordera que passa a prop de la capella. Si busquéssim amb un suposat guia turística de l'any 1000, no trobaríem pas el nom de Sant Celoni, sinó que trobaríem Partagàs o Sant Martí de Partagàs. Els senyors del Montseny, que eren els senyors d'aquest territori de Partagàs, com que van veure que no es formava el poble, van construir una capella dedicada a Sant Saldoni al costat del Camiral, eh? que és en la zona que ara en diem el barri de la Força, el nucli antic de Sant Saloni. La primera documentació la trobem l'any 1088. Va ser al voltant d'aquesta capella quan aleshores es va formar el poble afavorit per la situació privilegiada a mig camí entre Girona i Barcelona. Eh, els hostals, els ferrers, la gent que donava servei a tota la gent que passava pel camí i més endavant aquest nucli es va fortificar amb el que en diem la força o muralla medieval. El gentilici també ha canviat. Ara se'ls diu salonins i anteriorment eren sants salonins.